Importa. Fer soroll importa. Despertar-se d'ésser els altres i ser hom i no desertar. Importa. Ser salvatge com el llop, com l'herba importa. Importa. Fer-se. I fer-se alegre importa. I no desistir, ni que sigui per de lo contrària o per desrotinar les lleis de la rellotgeria importa. Importa. Cantar-se les veritats del mirall importa i dir-se alguna mentida. La curiositat importa. Defensar la curiositat per sobre de totes les coses com un símptoma de supervivència importa. Importa ser tou i no anar massa carregat. Importa. Anem pel riu. És important. Jugar importa. Sense temps. Jugar i jugar. Posar-se ulleres amb vidres de diferents colors important. Que no s'acabi la música és important. Importa enfilar-se, estirar-se, saltar importa. Dir-li que no a la mort importa. Aprendre a viure al seu costat importa. I no estar-hi d'acord importa. Importa tenir set. Fer experiments meravellosos, com ara estimar, importa. És el que més importa, estimar. Costa molt estimar. Per això és el que més importa. Estimar va més enllà de tot. Conté la vida i conté la mort i no. Va més enllà. Estimar és estimar. Ho importa tot. Després importa voler volar. Importa viure als núvols o a la lluna molt sovint importa. Mirar el firmament importa. No deixar de fer-ho importa. Saber que tot és possible importa. Plorar-ho tot importa. Xisclar-ho tot importa. Ser una mica bastant boig importa. Riure's de tot importa. Importa. Portar un llapis a la butxaca importa. Observar. Saber sagnar. Deixar fluir. Disfrutar importa.